a defensar una sobirania nacional que, com diem aquests dies al costat del nostre partit, significaria seguir a la Unió Europea, seguir a l'OTAN i seguir les estructures que han creat els monopolis per mantenir la seva dominació. Això per nosaltres no és sobirania i no ho serà mai. Com tampoc serà sobirania un país, sigui quin sigui, en el qual els drets socials siguin els que tenim avui a Catalunya i a l'estat espanyol. Els que avui a la tarda clamaven a favor de la independència, a favor de l'autodeterminació, són els mateixos, i nosaltres no oblidem que a l'època de Bolonya ens llançaven els Mossos contra els estudiants quan nosaltres ens manifestàvem. Nosaltres no oblidem que el cap de la candidatura de Junts pel Sí, que ara recobreix de verd, de rosa i de vermell, una de les múltiples candidatures de la burgesia en aquestes eleccions, era de la mateixa formació política que llançava els Mossos contra l'estudiantat d'extracció obrera i popular. No oblidem que tots i cada un dels partits que avui diuen defensar l'autodeterminació de Catalunya són els que aposten per escrit i a les seves declaracions per canviar l'educació pública en un sentit mercantilitzador. Nosaltres no oblidarem això.